Des del cim del Canigó a la Catalunya Nord davalla arreu dels països catalans, omplint de foc i d'il·lusions aquesta diada. Una flama, per damunt de tot, és un símbol i a la vegada és una realitat que ens il·lumina, que ens escalfa i ens aplega. I si la flama de la nit de Sant Joan és la que ens arriba des del Canigó, és doble símbol pel sí i pel no. Així s'ho ha entès el nostre poble, que n'ha fet un dia de festa. I així ho han entès els nostres poetes, que han cregut en la unitat del nostre poble, per damunt de fronteres estatals, provincials o autonòmiques. I Joan Maragall animava a encendre arreu de la nostra terra els focs d'aquest Sant Joan. Ja les podeu fer ben altes, les fogueres, aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Cal que es vegin de València i de Llevant. I encereu també en la Serra perquè es vegin més enllà. Quan un poble i els seus poetes senten i viuen el mateix, tingueu confiança que les fogueres tenen futur i que la flama baixada del Canigó abrandarà a la llarga els camps i les ciutats de les nostres terres. Visca les fonts de Sant Joan, visca la flama del Canigó. Penso que hem d'agrair moltíssim a aquesta colla que fa 2 anys que van a buscar la flama aquí a Ponts i autèntica del Canigó, que és un esforç per ells que l'han de fer perquè ara l'encès a la nit, però durant el dia el sol es fa sentir, penso, pel camí. Moltes gràcies a tots els que heu fet això.